Buenos días, señor presidente. Bon dia, señories. Si una cosa tenen, senyor Cosidó, vostès és que són molt previsibles. Miri, la seva moció, que com pot suposar ens l'hem llegit atentament, tot i que no ens ha aportat res de nou, és un compendi d'espanyolisme ranci i neofalangista. És un compendi d'autoritarisme inquisidor, de supremacisme partidista, de sentit patrimonialista de la Constitució i de l'Estat, de menyspreu a la diferència i a la dissidència, d'integrisme ideològic, de sectarisme polític. I no segueixo perquè al final em quedaria sense adjectius. Com pot vostè dir que hi ha milions de catalans als quals l'Estat els ha abandonat? Com ho pot dir vostè això? Sap vostè que en aquest moment més de 2/3 parts de la població catalana és partidària de poder manifestar a les urnes quin futur polític volen pel seu país? Són partidaris d'exercir el dret a l'autodeterminació. Més de 2/3 parts, senyor Cosidó, com hi ha més de 2/3 parts de catalans i catalanes que creuen que Catalunya és una nació. Per tant, el desig de votar, el sentiment nacional, va molt més enllà de l'independentisme. Quants senadors catalans hi ha en aquests seients, en aquesta bancada? Cap, senyor Cosidó. I en canvi, en aquesta cambra, en aquest moment, hi ha 16 senadors independentistes i 5 més que són partidaris del dret a l'autodeterminació. Per tant, els catalans no els ha abandonat ningú, perquè tenen aquí els seus legítims representants defensant els seus drets i defensant la seva llibertat. Diu que Espanya té 5 segles. Miri, el Principat de Catalunya en té més de 8. Quan el comte Ramon Berenguer IV, acompanyat del comte d'Urgell, incorporen Lleida i Tortosa al Principat de Catalunya, el territori que avui coneixem com a Catalunya ja queda definit com una nació, però no és la història la que ens dona el dret a autodeterminar-nos. No és la història la que legitima a ningú, és la voluntat dels ciutadans expressada en cada moment històric. I aquesta voluntat, en aquest moment, és inequívoca a favor de decidir lliurement el nostre futur com a nació que som. És inequívoca. Diu a la seva moció textualment: el independentismo sigue campando a sus anchas y se empeña en avanzar hacia una Cataluña independiente y la convivencia se ha deteriorado. Senyor Cosidó, l'independentisme no campa a sus anchas. L'independentisme guanya una elecció darrere l'altra. Té majoria absoluta al Parlament. Governa més del 80% dels ajuntaments. Governa les 4 diputacions. S'imagina que jo li digués que a Espanya el Partit Popular campa a sus anchas? Això seria un menyspreu cap als ciutadans espanyols. Vostès són aquí perquè els han votat i l'independentisme és majoritari perquè la ciutadania ho vol. Això és democràcia bàsica. Diu també vostè: la irresponsabilitat de exigir un referéndum de autodeterminación del presidente de la Generalitat. Escolti, el president de la Generalitat l'únic que fa és complir amb el mandat del poble català, que li ha demanat de forma majoritària que pugui exercir el seu dret a autodeterminar-se. Abans de la Segona Guerra Mundial, senyor Cosidó, hi havia poc més de 70 estats al món. Des de llavors ençà, més de 100 s'han independitzat, exercint el dret a l'autodeterminació, malgrat que a les constitucions dels seus estats matriu, dels països dels quals estaven integrats, moltes vegades a la força, no hi estava explicitat aquest dret. Per tant, què vol dir això? Que aquest dret, el dret a l'autodeterminació, pertany al dret natural, no pertany al dret positiu. I el dret natural diu que tots els pobles que es reconeixen com a tals tenen el dret a l'autodeterminació. Ho digui o no ho digui la seva Constitució, o no ho digui o no ho digui l'ordenament jurídic al qual estaven subjectes. Per tant,
Jo el que li demano és que respecti la voluntat majoritària del poble català. Acabo, senyor presidente. Que s'expresse a les urnes, que s'expresse amb la majoria parlamentària que hi ha al Parlament i amb la majoria encara més àmplia que hi ha a favor del dret a l'autodeterminació. I la resta només és autoritarisme i imposició. Moltes gràcies.